Què passa dia 19 de maig? Aturades, precàries, jubilades, estudiants, dones de fer feines, mestresses de casa, prostitutes. Totes dones, totes invisibilitzades en aquest sistema de mercat, en aquest sistema capitalista que posa en valor el consum i la competitivitat per sobre de les persones. Fregar, planxar, fer la compra, posar la rentadora, tenir cura de les persones grans i dels infants. Les dones portem a les nostres esquenes segles de treball reproductiu i de cures, sense que aquest sigui reconegut. Les dones assumim una doble jornada laboral, a casa i fora de casa. Les dones sostenim el món que ara hem decidit aturar. La vaga de totes és una iniciativa que surt des de baix, des d'un procés assembleari de les invisibles, que decidim aixecar la veu i cridar les nostres demandes. El dia 19 de maig, les dones farem paleses les desigualtats que patim. Les dones aturarem la producció i la reproducció, els treballs formals i els submergits, els normalitzats i els considerats il·legals o il·legítims. La vaga de totes és una vaga de desobediència civil. Una vaga de totes i per totes les persones. La vaga de totes és una eina. És una eina per recuperar els nostres cossos, per cridar que no som objectes de consum ni un espai on es pugui legislar. El proper dia 9 de maig fem una crida a participar de la vaga de consum reproductiva i de cures. Una vaga creativa, diferent, combativa i per totes les persones. Una vaga de totes perquè apostem per una economia feminista i solidària, que torni a situar en el centre la vida de les persones. Dia 9 de maig no escombram, no planxam, no cuinam. Les dones serem visibles. Perquè les dones movem el món, ara l'aturarem.